Procedirem en primer lloc a la votació sobre la tramitació en lectura única d'aquesta iniciativa legislativa. Es pot aprovar per assentiment la tramitació en lectura única? Haig de fer la pregunta, En cas contrari, passarem a la votació. I crido a votació, no sigui que hi hagi algun diputat o diputada que estigui fora. Ara el que es fa justament abans de... Com que aquesta proposició de llei es fa sense esmenes... I abans saludi a la diputada Marta Llorens. Diputada de Convergència i Unió, que per una qüestió de malaltia no acostuma a estar als debats del Parlament. Avui ha vingut especialment per aquesta votació. Estem molt contents que estiguis amb nosaltres, que facis bona cara i que et recuperis del tot en aquest any 2014. S'entén que els vots afirmatius són a favor de la tramitació en lectura única i que els vots negatius són en contra. Ho dic perquè a vegades hi ha algun despistat o despistada. Per tant, comença la votació. Aquesta votació que en dèiem és la votació perquè es faci el debat sense esmenes en procediment de lectura única i, per tant, avui mateix ja s'aprovi aquesta proposició, aquesta resolució per enviar al Congrés aquesta proposició de llei. Queda aprovada la tramitació en lectura única d'aquesta iniciativa per 87 vots a favor i 45 en contra. A continuació, procedirem ara al debat que, segons la seqüència acordada a la Junta de Portaveus, iniciarem amb les intervencions dels grups parlamentaris de major a menor, acabant pel grup parlamentari de Convergència i Unió i per un temps màxim de 15 minuts cada grup. En acabar el debat, sotmetrem a votació el text de la proposta, que d'acord amb l'article 154.3 del reglament ha d'obtenir la majoria absoluta, atès que és una matèria que es refereix a l'article 150.2 de la Constitució. En primer lloc, té la paraula, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, la il·lustre diputada senyora Marta Rovira. Doncs a punt de començar ja aquest debat al Parlament de Catalunya, on justament primer comença el grup d'Esquerra Republicana i la seva portaveu, Marta Rovira. Autoritats que ens acompanyen, membres de la societat civil, els ciutadans. Avui entenem que torna a ser un dia clau en el procés perquè el poble de Catalunya pugui votar en un referèndum sobre el futur del país el proper 9 de novembre.